Bé, hola a tots. Avui, després de numeroses peticions, us volem explicar detallets molt senzills i molt fàcils, que és com mantindre o quin seria el manteniment del nostre sac de dormir, tant de ploma com de fibra. Aleshores, comencem, expliquem les coses i les plantegem. La primera cosa que heu de saber és que moltes vegades es pensa que el sac de dormir no s'ha de rentar mai, i això no és cert. El sac de dormir se l'ha de rentar i el que no s'ha de fer és rentar-lo cada setmana que es fa servir o cada dia que es fa servir. El sac de dormir es pot rentar, depenent de l'ús, doncs això un cop a l'any, quan ja aquell sac de dormir no se suporta l'olor. I a més teniu un vídeo en el nostre canal que us explica com fer-ho. Però avui venim a parlar d'aquell manteniment més bàsic. Quin és el manteniment més bàsic? Doncs el manteniment més bàsic és com transportar el sac de dormir. Vosaltres, quan compreu un sac de dormir, lo habitual és que porti una funda de compressió. A vegades pot ser que no sigui de compressió, però lo habitual, i cada cop més clar, és que sigui de compressió. Són aquelles fundes que porten unes tires que ens serveixen per treure-li l'aire i que ocupin molt poc espai. Molts de vosaltres, quan éreu petits i anàveu a la muntanya, us deien que el sac de dormir el teníeu que cargolar i el teníeu que introduir dins d'aquesta funda, la qual cosa era molt i molt difícil. Doncs no, esteu absolutament equivocats. Què és el que heu de fer? Doncs agafar el sac per la part del cap, que normalment és la part que ocupa més volum, i introduir-la dintre d'aquesta funda. De quina manera? Doncs de qualsevol manera. I això té un per què. El per què és perquè aquesta ploma quedarà posada dintre de manera diferent cada cop que la posem dins d'aquesta funda. La idea, bàsicament, és que mai la aixafem, mai la aplanem, de manera que sempre inflarà. Aquesta és la idea per la qual transportem el nostre sac de dormir, diríem, mal plegat. L'altra part important de la qüestió, doncs una vegada aquest sac de dormir s'ha fet servir numerosos dies, és obvi que el que hem de fer és ventilar-lo. I com l'hem de ventilar? Doncs els sacs de dormir, és obvi que tenen una cremallera. El que farem és obrir-lo de dalt a baix i estirar-lo o penjar-lo d'un lloc, i atenció, estirar-lo d'un lloc o penjar-lo en un lloc on el sol no incideixi de manera directa. La ploma no li agrada l'escalfor, no li agrada la incidència del raig ultravioleta, no li agrada els teixits, no els agrada el raig ultravioleta. Heu de saber que els sintètics, quan incideix el raig ultravioleta, els debilita i els fa malbé, i amb el pas del temps aquests teixits acabarien podent-se trencar molt fàcilment, per tant, sempre en un lloc d'ombra. L'altra particularitat del sac de dormir és que quan compreu el sac de dormir us venen moltes vegades, i en especial els sacs de ploma de més qualitat, una funda com aquesta. Doncs per què serveix? Doncs per guardar-lo a casa. Transportar-lo amb una funda de compressió, donar-li a l'aire perquè ventili el màxim possible, i una vegada fet això el posarem dins de la nostra funda de guardat en l'armari, que si sou observadors veureu que a més és molt respirant. Per tant, si no teniu aquest tipus de funda, busqueu-ne una de similar que vagi oberta i que sigui molt respirant, o que sigui tota de cotó, per exemple. La idea és deixar-lo al damunt d'un armari inflat perquè mantingui les característiques. Mai aixafat, perquè aleshores inflarà molt menys i ens escalfarà molt menys en el futur. Bé, només és això, la manera de transportar-lo, la manera de ventilar-lo i la manera de guardar-lo a casa, d'acord? Vinga, ens veiem i fins un altre vídeo.